Bon dia, doncs acabem de saber les primeres dades de participació. Des de 2:15, quan començaven aquestes votacions, fins ara han votat més de 4.000 persones i, per tant, estarien a punt de complir el primer objectiu d'aquestes primàries, que és superar els 4.200 militants i simpatitzants que van votar a les darreres primàries l'any 2011. Tot i això, aquestes primàries són diferents, són obertes, són les primeres que es fan d'aquest tipus a Catalunya. Per poder votar s'ha d'acreditar ser major de 16 anys, viure a Barcelona i pagar €1. Fins avui s'havien inscrit 11.000 persones alienes al Partit dels Socialistes de Catalunya. A tot Barcelona hi ha 30 punts de votació, els 5 candidats ja han votat, entre ells 2 de favorits, segons tots els sondejos. Un d'ells és Jordi Martí, líder del grup municipal, l'altre Jaume Collboni, exdiputat. D'ell s'ha dit que és el candidat favorit de la direcció, el candidat oficialista. Martí ha votat acompanyat de l'expresident Pasqual Maragall. Recordem, Maragall ja no és militant socialista. I amb ells també han votat 3 candidats, Laia Bonet, exdiputada, Rocío Martínez Sampere, diputada, i Carmen Andrés, regidora a l'Ajuntament de Barcelona. Es pot votar fins a les 7 de la tarda. A 2:15 del vespre ja coneixerem els resultats. El guanyador, per convertir-se en alcaldable, haurà d'obtenir el 40% dels vots i 10 punts més que el segon candidat. Si no és així, hi hauria una segona volta entre els 2 candidats més votats que se celebraria el 5 d'abril.